vivo, tan cierto como la mañana se levanta, tan cierto como que secando lo que se subí. Nos reunimos en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Bienvenidos todos a la celebración del primer domingo de Adviento. Saludamos con cariño a cuantos estén viendo esta celebración desde sus casas. Comenzaremos bendiciendo la corona con las cuatro velas de los cuatro domingos que nos prepararán para la venida de Jesús. Esperamos, ven, ven, Señor, no tardes, ven pronto, Señor. Ven, Señor, no tardes, ven, ven, que te esperamos. Ven, ven, Señor, no tardes, ven pronto, Señor. Encendemos, Señor, esta vela como aquel que enciende su lámpara para salir en la noche. Escuchamos la palabra de Dios. Lectura del libro de Isaías. Visión de Isaías, hijo de Amós, acerca de Judá y de Jerusalén. Al final de los días estará firme el monte de la casa del Señor, en la cima de los montes, encumbrado sobre las montañas. Hacia él confluirán los gentiles, caminarán pueblos numerosos. Dirán: venid, subamos al monte del Señor, a la casa del Dios de Jacob. Él nos instruirá en sus caminos y marcharemos por sus sendas, porque de Sion saldrá la ley, de Jerusalén la palabra del Señor. Será el árbitro de las naciones, el juez de los pueblos numerosos. De las espadas forjarán arados, de las lanzas podaderas. No alzará la espada pueblo contra pueblo. No se adiestrarán para la guerra. Casa de Jacob, ven, caminemos a la luz del Señor. Palabra de Dios. Vamos alegres a la casa del Señor. Qué alegría cuando me dijeron: vamos a la casa del Señor. Ya están pisando nuestros pies tus umbrales, Jerusalén. Vamos alegres a la casa del Señor. Allá suben las tribus del Señor, según la costumbre de Israel, a celebrar el nombre del Señor. En ella están los tribunales de justicia, en el palacio de David. Vamos alegres a la casa del Señor. Desead la paz a Jerusalén. Vivan seguros los que te aman. Haya paz dentro de tus muros, seguridad en tus palacios. Vamos alegres a la casa del Señor. Por mis hermanos y compañeros voy a decir: la paz contigo. Por la casa del Señor, nuestro Dios, te deseo todo bien. Vamos alegres a la casa del Señor. Aleluya, aleluya, cante tu Jesús, que tú estás acá, como el más sencillo con él, a este vez más feliz. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya.
El Señor esté con vosotros. Lectura del Santo Evangelio según San Mateo. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: cuando venga el Hijo del Hombre pasará como en tiempo de Noé. Antes del diluvio, la gente comía y bebía y se casaba hasta el día en que Noé entró en el arca. Y cuando menos lo esperaban, llegó el diluvio y se los llevó a todos. Lo mismo sucederá cuando venga el Hijo del Hombre. Dos hombres estarán en el campo, a uno se lo llevarán y a otro lo dejarán. Dos mujeres estarán moliendo, a una se la llevarán y a otra la dejarán. Por tanto, estad en vela, porque no sabéis qué día vendrá vuestro Señor. Comprended que si supiera el dueño de la casa a qué hora de la noche viene el ladrón, no estaría en vela y no dejaría abrir un boquete en su casa. Por eso, estad también vosotros preparados, porque a la hora que menos penséis, viene el Hijo del Hombre. Palabra del Señor. Debe sentarse. Comencem un temps molt bonic, molt important, que ens prepara per a una festa molt, molt important. Però jo començaria preguntant, n'hi ha algú del Cate que ens pugui dir quina és la festa, la celebració més, més important per als cristians? Però té que eixir així, al micro. I no passa res si s'equivoca. Igis, vine. Perquè estem mirant el calendari cristià, vam dir que acabava el calendari cristià, l'any litúrgic, i començava avui un nou temps. Quina seria la festa més important en l'any cristià? Què penses tu? La Pasqua. Perfecte. Tu estàs d'acord? No. No. Per què? Perquè moltes persones, inclús persones majors, diuen la festa més bonica i més important és el Nadal, perquè és un naixement, perquè Jesús naix, perquè n'hi ha llumetes, perquè n'hi ha colors, perquè muntem el Belén, perquè venen els reixons o els reixos, els reis, i ens porten regals. I, clar, és més llamativa, però és veritat que ho has dit tu molt bé, perquè si no n'hi ha Pasqua, el xiquet que naix seria un xiquet més. Però com resulta que la Pasqua és la mort i la resurrecció de Jesús, és tan important el que mor i ressuscita, que és Jesús, que anem a celebrar el seu naixement i celebrem el Nadal. Ja tinguem les dues festes més importants, que sí? La Pasqua i el Nadal. I com són tan importants, n'hi ha un temps per preparar-nos. Algú dels que esteu ahí sap quin temps és, com es diu, el temps que ens prepara per a la Pasqua i quin és el temps que ens prepara per al Nadal? Vol eixir algú a dir-ho al micro? Decidits. Quan jo era xocotet no m'atrevia a eixir, vosaltres sou valents. Tu quin penses, com es diu el temps el que ens prepara, per exemple, per a la Pasqua? El Adviento. El que ens prepara per a la Pasqua? Bueno, el que ens prepara per al Nadal, Navidad? Pues dime. El Adviento. Molt bé. El que ens prepara per a la Pasqua? La Quaresma. Sí? Estàs d'acord, Juan? Sí, 40 dies, 4 setmanes. I mireu, així tenim algo visual, algo que es veu en els ulls, la corona. Algú de vosaltres sabria explicar això de la corona, què és? Què seria? Els 4 diumenges, dic, setmanes de Adviento. Ho has dit bé. Les 4 setmanes, els 4 domingos de Adviento. I quantes veles tindríem que tenir encendides avui? Quantes?
Una. Perquè és el primer diumenge. I el diumenge que ve? Dos. I l'altre? Tres. I l'altre? Quatre. I l'altre? Ninguna. Perquè quan arribem a la quarta, la corona estarà completa, totes les llums enceses i arribem a la llum més important, que és Jesús. I la corona, sabeu el que vol dir? Pues que la llum va creixent cada setmana més i el que es prepara com vosaltres estan proper de Jesús, escoltant-lo, celebrant la missa, fent coses bones, però resulta que aquesta persona, la llum va creixent en ell també, i això és el sentit que té. I n'hi ha una altra cosa, diu, ara el retòric en el color morat, i la paraula de Déu també té l'adorno, el paño morat. Què voldrà dir això? Algú de vosaltres ho sap? Que estem en la setmana d'Adviento. Que estem en el temps d'Adviento, i en Quaresma també és morat. Però què voldrà dir el morat? És que... perquè si després n'hi ha una boda i serem blanc. Què voldrà dir? Que és el color de la pau. El color de la pau. Bueno, és que jo ho explico, que ja han fet la catequesi i ho saben. El color morat vol dir reflexió, vol dir que ens parem a pensar la nostra vida, vol dir que demanem perdó perquè a voltes fem coses mal i intentem fer les coses bé, i és un temps de preparació. Per això en Adviento i en Quaresma el morat. I quan tu no es pega un colp... A vosaltres heu pegat alguna volta un colp en la cama o en el braç o algo? Eh? Molts? I quan tu no es pega un colp, però un colp, i si trosset de carn us ha pegat el colp, com es queda? Quin color té? Quin color? Morat. Morat. I poquet a poquet va curant... Pues mireu, això és el sentit. El temps d'Advent, el temps de Quaresma, és un temps per curar-nos, per convertir-nos, per millorar la nostra vida, sí? Vale? Bueno, Raül, porta-nos la motxilla o la bolsa. Tenim una bolsa. Pablo, vine. Tu ves traient coses d'ací de la bolsa i me les dones. Una, trau-ne una. Vale. Claro, és que ja se ho sabeu, la caïra. Però què mos recordo en aquest temps d'Advent? A que no se'n recordeu? O sí? N'hi ha algú que se'n recorde? Quan tu no diu vaig a esperar, què fas? S'assenta en una cadira, que sí. Però pregunte jo, si un familiar vostre, al que estimeu molt, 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 està uns mesos fora i diu demà arriba a l'aeroport o a l'estació a les 3 de la vesprada, vosaltres quedaríeu assentats o què faríeu? Es quedaríeu en casa assentats esperant que vinguera o què faria la família? A on aniria? Aniria a buscar-lo a l'aeroport o a l'estació. I un podria dir, ai, no fa falta, per què hem de gastar gasolina, per què ens hem de molestar si té que arribar igual així? Però és que en la vida no, les coses no van només per diners i per gasolines, sinó que en el nostre cor vulguem trobar-nos lo antes possible en la persona que ve. I per això anem a esperar-lo, anem a buscar-lo. Entonces resulta que Jesús ve, temps d'Advent ens diu Jesús ve a la nostra vida, i el cristià no es queda sentat en una cadira, sinó que té que eixir a buscar-lo, sí? Vale, és un missatge important. Després uno dirà, ja em puc trobar jo a Jesús? I Jesús mos diu, en les persones que me necessiten, en l'oració, quan fem el bé, quan celebrem la missa i els sacraments... Veus? Vale. Una altra cosa, Pablo. Una altra. Hola. Una sabata. Què vol dir, què voldrà dir en el temps d'Advent una zapatilla d'estes? Que n'hi ha que... caminar. Caminar. És un camí. És un camí. Eh? L'Advent és com un camí. Entonces, tenim la zapatilla. Tenim dos, però l'altra la deixes dins de moment. Però ara, quan acabe la missa, per a que recordeu tots els del cate
que l'advent és un camí en el qual hem de buscar a Jesús i Jesús ve a buscar-nos a vosaltres, perquè ho tingueu en casa o ho pengeu en la motxilla o jo què sé, o porteu en una clau. Jo no sé si porteu claus de casa vosaltres, a lo millor encara no. Veritat que no, però bueno, i si no, jo poso un en l'habitació i durant l'advent se'n recordarà de que hem de caminar, d'acord? Aquest seria el recuerdo que us emportareu a l'acabar la missa tots, una zapatilla xocoteta, d'acord? Vale, la deixem ahí. N'hi ha una altra cosa? Pau? Bueno, un calendari que mos recordo, ho vam dir la setmana passada, ja ho heu dit, quatre diumenges, el temps, temps i camí, temps i camí. Quatre diumenges per celebrar després el Nadal. Una altra? Qui és? Maria. Qui és? Maria. La Mare de Déu, perquè resulta que en aquest camí d'advent, de preparació, la paraula de Déu, apareixeran uns comuns amics que ens ajudaran. Un és Isaías, el profeta Isaías, diuen que és com el mestre de l'advent, el pedagog de l'advent. Després apareixerà també Juan el Bautista, que dona nom a la nostra parròquia, los Santos Juanes. Juan el Bautista és el pregoner, el que anuncia Jesús. Però després apareixerà Maria, que és la que diu que sí a Déu i naix Jesús, i ella ens ensenyarà també que Jesús naixga en la nostra vida. Farem un Belén, sí, però l'important és que el nostre cor siga un Belén, és a dir, que naixga Jesús en la nostra vida. Tinguem a Maria. Queda algo més o ja ho tenim bé? Ah, sí. Què és això? I en advent que ens recorda la paraula de Déu? Nosaltres ens ho valen que és que tens que despertar-te per preparar-te per Nadal. Claro, i la paraula diu despertar, no sabeu el dia ni l'hora, per tant, tots els dies i totes les hores hem d'estar preparats. Això ens recordo que el cristià no estarà adormilat, no ha de caure en la rutina, té que estar espavilat, ¿vale? Pues jo crec que ja està bé, no? No el pareix, Pau? No, però aquesta sabata la deixem així. Torna-li a Raül, dona-li la bolsa a Raül. La bolsa a Raül. Bueno, doncs ja tinguem explicat un poquet el temps d'advent, en la vostra ajuda, que és tan important, d'acord? Bueno, doncs donem gràcies a Déu perquè puguem començar aquest temps d'advent, anem a intentar aprofitar-lo i que Jesús pugui entrar molt, molt, molt en les nostres famílies. Per això és tan important i aquesta missa, diguem, que és missa familiar, perquè vos acompanyen els papàs, els abuelitos, les catequistes, i que Jesús entre en les nostres famílies, que és molt important, que ens doni llum i força, d'acord? Bueno, es donem, sense que s'entere ningú, un xocotet aplaudiment dels que ens han ajudat a ser dalt. Xocotet, veus? Molt bé. Bueno, ja podeu anar al lloc, sí? Vale. Ja podeu tornar. Vale, Pau, moltes gràcies, campió. Para que este camino de Adviento que hoy comenzamos sea un tiempo para crecer en la amistad con Jesús, roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Que en nuestros corazones y en nuestras familias preparemos sitio para el nacimiento de Jesús. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Para que todas las personas vivan con esperanza y confíen en Jesús. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Para que a los enfermos y mayores no les falte la compañía y la ayuda que necesitan. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Por todos los que han muerto para que estén en la gran fiesta del cielo junto a Jesús y María. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Santo eres en verdad, Señor, por eso te pedimos que envíes tu Espíritu para que este pan y este vino sean el cuerpo y la sangre de Jesús, nuestro Señor. El mismo Jesús, poco antes de morir, nos dio la prueba de tu amor.
Cuando estaba sentado a la mesa con sus discípulos, tomó pan del que allí había, te dio gracias, te bendijo, lo partió y lo dio a todos ellos diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo que será entregado por vosotros. Del mismo modo, cuando estaban terminando la cena, tomó una de las copas de vino, te dio gracias, te bendijo, y la pasó a sus amigos diciendo: tomad y bebed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por vosotros y por muchos para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. Este es el sacramento de nuestra fe. Anunciamos tu muerte, proclamamos tu resurrección. Ven, Señor Jesús. Venimos así. Si no cabemos, quedem uns quants baix. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. I junts també fem l'oració de la pau. Sabeu que la pau fa falta, Jesús mos dona una pau. A vegades les persones no mos posem d'acord, ni en guerres en el món, ni en guerres xocotetes també en les famílies, a vegades en el nostre cor, i Jesús sempre, sempre ve a donar-nos una pau. Una pau que ha de ser també un algo important que hem de cuidar i hem de créixer en este temps d'Advent. Diguem tots: Señor Jesús, que dijiste a tus amigos: mi paz os dejo, la paz os doy. No mires las cosas que hacemos mal. Mira la fe de tu iglesia y conforme a tu promesa, concédenos la paz y la unidad. Tú que vives y reinas, ahora y siempre. Amén. Que la vida y la paz de Jesús esté con todos vosotros, con tu espíritu. Como Jesús nos enseña, como Jesús nos pide, nos damos fraternalmente como amigos la paz. Daos la paz. Os donem la pau. Tingueu pau i podeu anar baixant sense córrer. Tingueu pau, aneu baixant sense córrer, sense córrer. Sin correr. Pon tu mano en la mano de aquel que te da la mano. Pon tu mano en la mano de aquel que te dice. El Señor, como a nadie ame jamás, que nos guía como estrellas cuando no existe la luz. Él nos da todo su amor mientras la canción de paz es el pan de la amistad, el pan de Dios. La responsabilidad ante los hombres, ante Dios, ante ti mismo en tu idea. Necesitamos juventud y sangre vieja de tu mar. Necesitamos juventud desde el Señor esté con vosotros. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros. Soledad, pero en tanto
libertad y mientras canto no estoy aislado, pues el corazón va conmigo y no le da. Y miré como el fuego encendido en la noche, me desea cantaré para los hombres, viviré como el